Bueno, em sento molt afortunat, ja que és un dels meus equips d'Andorra, d'aquí a Andorra, i porto aquí molts anys i espero guanyar aquí molts títols. Pues jo crec que som competents, que podem fins i tot arribar a guanyar la Lliga, però també hi ha altres equips que estan a la nostra altura, però jo crec que algo podem arribar a fer. Bueno, portaré 7 o 8 anys, el que vaig marxar un any i vaig tornar. I bueno, em sento molt afortunat perquè aquí els entrenadors em tracten molt bé i em jugo i és el que m'agrada. I aquesta generació, com la veus? Aquesta generació la veig bastant bé. Som bons, jo crec que som dels millors de la Lliga. Ara mateix crec que anem segons o tercers i podem arribar a fer alguna cosa.